Aquest cap de setmana no caldrà fer les maletes per ser a Brasil. El moll de la Marina s'omple de samba en el sisè dia de Brasil. Amb entrada gratuïta i una programació que comprèn gairebé 12 hores hi trobareu activitats infantils, gastronomia i molta cultura. Podreu ballar samba reggae amb Peu Marrai, gaudir de la potent veu d'Heleno Leria o seguir els ritmes dels brasilers establerts a Barcelona, Solo Sagrado. Els escenaris barcelonins viuen les anades i tornades de dues grans figures. Mentre diem adéu a la magistral Montserrat Carulla, torna l'Estranya Pareja. Avui es diu Demència Senil. La iaia Pere Punyetes es trasllada al Teatre Goya amb una Carulla en estat pur en una deliciosa comèdia familiar. I al Teatre Condal, Joan Pera ha trobat en Antonio de Chen el company ideal per fer renéixer l'essència de l'Estranya Pareja. El seu espectacle, com en els seus trucs de màgia, apareix i desapareix. En principi, aquest és l'últim cap de setmana en què us podreu meravellar amb Antonio Díaz al Teatre Coliseum. El Premi Nacional de Màgia ja ha deixat bocabadats a centenars de barcelonins amb La Gran Il·lusió, un espectacle innovador, ple de sorpreses i amb molta fantasia. Són molts els apassionats de les Brompton, unes bicicletes que es pleguen ben petites i aquest cap de setmana poden demostrar totes les seves habilitats. Arriba el primer Brompton Weekend de Barcelona amb un campionat nacional on els usuaris d'aquesta bicicleta completaran uns 14 quilòmetres al voltant del Museu Blau. L'única condició, vestir camisa i corbata. Barcelona és plena de propostes. Feu la vostra tria i gaudiu del cap de setmana.